Aquest és el tercer any que Canovelles realitza el programa anomenat Rai ESO Dinem Junts, un projecte de la Fundació Provitas que gestiona l'entitat Reir i que dona servei a més de 40 nois i noies del municipi. Actualment tenim 40 joves de l'ESO, de primer a quart, que venen de 5 instituts diferents, no només de Canovelles, sinó també d'instituts que estan a prop i que són part de Granollers. L'objectiu d'aquest projecte, d'aquest programa, és donar suport a nens de l'ESO que realment, doncs, si anessin a casa, estarien sols, sense l'acompanyament de cap adult, i tampoc sabrien molt bé si s'alimentarien adequadament. Per tant, hem creat un programa on fem, per una part, suport nutricional i, per altra banda, un acompanyament socioeducatiu. És un espai socioeducatiu on, com coincideix amb l'hora de dinar, pues també fem l'àpat, però no és la peça fonamental de l'activitat, sinó que la peça fonamental de l'activitat és integral, no? El reforç escolar, les activitats de lleures i també l'àpat. De quarts de 3 a 5 de la tarda fan reforç escolar, activitats socioeducatives, de lleure i esports, a banda de compartir un àpat equilibrat. Es tracta d'una activitat que compta amb la col·laboració de serveis socials i que el consistori valora molt positivament. Hem d'agrair molt a les entitats que estan treballant. Ojalà que aquesta iniciativa no només sigui de Provitas, perquè és molt important la feina que fan, sinó que siguin i siguem conscients de que l'administració pot posar alguns recursos, però necessitem del propi privat, o sigui, de l'empresa privada en aquest cas, perquè sense ells també no podríem fer res. El projecte RAI, Reforç de l'Alimentació Infantil, de la Fundació Provitas, té per objectiu disminuir la malnutrició entre els infants i els joves i garanteix un menú equilibrat. El programa es realitza també a d'altres municipis de la comarca, entre ells Montornès.